El Club Natació Atlètic Barceloneta és un club de barri obert a la ciutat. Amb aquestes paraules, el president del club recollia la medalla d'or al mèrit esportiu, una medalla que reconeix també els seus 100 anys d'història lligats als esports d'aigua i a la Barceloneta. Gràcies al barri de la Barceloneta, als seus veïns i veïnes, a les seves entitats. Vosaltres ens heu vist néixer i créixer. I gràcies a vosaltres i al club és el que és. L'alcalde Xavier Trias ha destacat que Barcelona, esport i ciutat són un binomi inseparable, alhora que ha destacat els valors de l'esport d'elit, però també els de l'esport base. He format persones, atletes, esportistes de primer nivell mundial, haver inculcat en ells uns valors d'aquells que no només serveixen en una piscina, sinó que també en el dia a dia, el valor de l'esforç, de la disciplina, del treball en equip. Heu destacat també, com es veu aquí, amb els nens i nenes i els joves que ens acompanyen, en la promoció esportiva, en l'esport que feu des de la base, perquè el dia de demà alguns d'ells, a més, estaran també a l'alta competició. I la continuïtat del club està assegurada. Fa 100 anys es va fundar de la mà d'un grup de veïns que volien nedar tot l'any. Avui compten amb 11.000 socis i un gran planter de nedadors.